Solano i Tur, una parella de dos. Bon dia, bona nit, bon cap vespre, bona hora baixa... Ave Maria Puríssima. El que siga. El que Ximo, siga, benvingut. Gràcies. Hola, com estàs? Benvinguts a Solano i Tur. Hi havia molts noms per a posar a un programa. Sí, és veritat. I li van posar Solano i Tur. Jo tinc un document, i crec que això podem compartir en la nostra estimada audiència. A les xarxes? Tinc un document on posa, que vosaltres també teniu, Solano i Tur, per posar alguna cosa. Per posar alguna cosa. No és que nosaltres tinguem un ego, m'entens? Anem a posar el nostre nom per posar-li a un programa. Com seria el segon cognom? Com és el teu? Espera, que no me'n recorde. Sí, Estruc. Estruc, Domingo i Estruc. Domingo Estruc sona ja a llanterner. És que, clar... Domingo Estruc ja és furgoneta aparcada, un senyor en mono... Tu tens segon nom? No. Inventa-te'l. Joaquín Alberto, una cosa així. Tu sí que en tens? Jo sí. Com és Joan? Joan què? Baptista. Joan Baptista... És que jo em vaig traduir el nom, legalment. San Juan Bautista de la Salle. Alberto Baptista. Jo és que anava a la Salle i cantàvem això, ara... Quan era? Solano i Tur, jo crec que sona bé. Solano i Tur. Sí, perquè el llanterner no és electricitat, podria ser. Fem de tot, també. Fem de tot. Ja hem vist algunes marques per aquí, però jo crec que m'ho sonava bé i s'ha quedat, i ja està. I ja està, escolta, i si no t'agrada, no passa res. Escolta, ja està, no passa res. Flux, mira, jo no sé què... Sí, el diré jo. Dime tu. Parlava de l'ego perquè, clar, és actor, doncs jo què sé, jo no voldria clavar-me ara, jo no voldria ara clavar-me en tu directament, però ho has fet. Però seu un flash d'ego, i el que diga que no, miente. Però t'ho explica, això tot té una explicació. L'ego és necessari per eixir quan estàs cagat en el que es diria el forlillo apretat, no? El forigol o florí. Quan estàs perdent la batalla, quasi. Exactament. I estàs allí darrere de la bambalina, darrere de la pota, la bambalina està tal, darrere de la pota del teatre i sents la remor del públic que en aquest moment penses que t'odia i tu has d'eixir, o vanitas vanitatis, ego i tot el que hi haja per ell, ho arreplegues, fas una barreja i tires d'això, és de dir, o no eixes? Jo estic més preparat que ningú. Un poc és també com un professor que va davant dels alumnes i jo sé més que vosaltres. I a partir d'ella veurem si és veritat o no. I això és veritat, ara que ja estic en una edat provecta, m'agrada la paraula provecta i te la diré diverses vegades. De provectari, de provecta no serà un bé, però edat provecta és com Joe Biden, una miqueta menys. Provecta, que és que ja estàs en... Que estàs provectat quasi. És com si parlaves així, saps? Que no ha dit, Tens un projecte vital... Tens un projecte vital. Jo diria que ve d'ahí, perquè si no ve d'ahí, no ve. Jo m'ha paregut bé. Quan la gent jove te pregunta... Sí, projecte és en ve baixa. Paco Camadaza parlava així. Sí, que gran Paco. Un gran... No se l'ha carregat el Chino Lim? Se l'ha carregat, no? Paco, però què treballava a València? Jo crec que sí. Paco Camadaza. Com hem acabat en 5 minuts de programa parlant de Paco Camadaza? Senyor, ven i assiste-nos. Estàvem en provecte. Estàvem en provecte, no. Que la gent ve i que no sé què t'anava a contar. Ui, sí, molt fluix. Vas molt fluix. Que estàs en una edat provecta. I per això ja no sé què contar-te. Anava a dir-te alguna cosa, Joan. Ja comences a tindre tinc buits, tinc forats. No són llacunes, ja són llacs. El Baikal. Mira, escolta. Espera, perquè no tinc on anar. Pobre. La faràndula... Hosti. La faràndula, que sou vosaltres. No, que quan és xiquets, la gent jove que comença a fer teatre i tal, i te diu, escolta, m'he cagat damunt. Dius, mira, dels que estan en aquest moment al teatre, i compte tots els que estan al públic, el que millor s'ho sap eres tu. Per tant, pots enganyar-los de qualsevol manera. Ale, espentonet i tira cap a fora. Veuràs que això se passa. Però... I la gent que... Jo no sé, Ximo, si a tu t'ha passat això. Espero que no. Però podria... No, però podria, perquè és un mal conegut fora del món de l'actuació, que és el... I anem al castellà, el miedo escénico. Jo tinc la por escènica. Companys que s'ho han deixat, que s'han deixat la professió, perquè la por escènica es pensa que només la tens al principi. Però no. La por escènica et pot agafar en un moment de la teua vida. Per exemple, hi ha gent que l'agarra quan ja està consagrada. Comences a tindre llacunes o a dubtar de tu mateix, de si podràs arribar. Per exemple, tens un text i un Shakespeare enorme i dius, no arribaré al final. No? I aquesta por se retroalimenta ella mateixa i hi ha gent que ha deixat la professió. Tu poses entre bancs
i Shakespeare. A mi em passa... Shakespeare et sona, A mi em passa, a l'hora de vegades, jo confio moltes vegades en la meva capacitat no d'improvisació, sinó de poder parlar-li a la càmera sense tindre res davant, però Sí. perquè jo prèviament T'ho has preparat no un m'ho memoritze, poc. perquè no tinc aquesta capacitat o no la vull tindre de memoritzar-me els textos, perquè al moment que em faig alguna cosa vaig per l'aire. Però sempre tinc aquesta por a vegades, depèn dels dies de la confiança, de la por, de dir, d'estar parlant i com si t'hagués de quedar en blanc. Quan tu estàs en ta casa tranquil·lament assajant-te i dius, I no passa res. no, si podria estar parlant-te 2 hores. Però és veritat que el directe té aquestes punyeteries que són trampes que un mateix es posa, eh? Has dit Shakespeare, deixem-lo aparcat. Deixa-lo al costat, sí. I en algun Molt moment bé. tornarem a Shakespeare, no sé si este programa o en un altre, però abans de tancar esta introduction... Això era la presentació del programa? Això és la presentació. Nosaltres fem les presentacions com Quin com nivell, volem. quin nivell. La faràndula estava dient de sou... Què sou? Perquè això és pejoratiu. A mi no m'agrada aquesta paraula pejorativa. Totes les La paraules... bonica que pot ser. Totes les paraules que parlen dels actors i d'interpretar i de la comèdia i d'este art, robar gallines, titiritero, farandulero... Perroflauta. Tot va... Perroflauta és Això com ja no més és. modern, no? Sí. Però totes tenen un to pejoratiu. No n'hi ha cap que digues... Ostres, eres un actor. Això Ja. deu passar en l'imperi britànic, no? Ja, sí. Ser actor és un Sir, actor. Sean tal. Connery, pobret, que ens va... Que ens va deixar Sí. en pau. Però és veritat que totes... La paraula faràndula, no? Faràndula... Jo no sabia... Faràndula no sap... Vull dir, sona, no? Sona una faràndula. Faràndula. Però d'on ve la paraula faràndula? I és curiós. Jo recordo ma mare, quan... Benicarló, Baix Maestrat, nord del País Valencià, sud de Catalunya, quan em deia... Oest de les illes. Oest de les illes, est de la península Nord-oest de ibèrica, Groenlàndia, sí. Val, sí. sud de Suècia. Sí. Quan deia, eres un dulero, com t'agrada anar a la dula. Jo, això no sé si es diu a la resta del País Valencià, però això No ho al sé, meu poble ho jo deien, no ho coneixia, això. com a mínim la meva mare ens ho deia. La dula, per a mi era una cosa normal, una paraula acceptada, anar a la dula. Però és veritat que faràndula... Faran... M'agrada. Quina és l'arrel de faran? Farir, parlar, llatí. Parlar en llatí. Parlar i anar a la dula, també és veritat que hi ha un ball català que és la faràndula. I que en el sud d'Occitània, el sud del que és ara França i tot això, també la farandul té que veure Gandul. amb tota aquesta sèrie de coses de gent que parla mentre balla, mentre va al ball de la faràndula, mentre... Vull dir, hi ha ahí mil accepcions, almenys que són boniques i no són pejoratives. en la llengua castellana, ja castellana o el que fora, en el segle XVI o XVII comencen les primeres aparicions de la faràndula, De la paraula faràndula. La gent que divertia altres, És que ambulants, faràndula és un ball. i que anaven per ahí. La faràndula és un ball català, val? I a banda, està anar a la dula, deu vindre d'anar a eixe ball. I faran, que és parlar, doncs serà xismorreig, Faran. serà cosa... Pues això. Serà Que- sálvame. Que et dius que no, però que sí, que fa falta I de tindre, vegades també. un poquet d'ego. Nosaltres no l'hem tingut per posar al programa, el nom. El que sí que tenim són xarxes, tenim xarxes socials. Què més estàs contant? Tenim Twitter, tenim Instagram, tenim Facebook, i són Solano i Tour. Solano and Tour. Ho he posat... La I és amb el símbol, Sí, amb el Solano símbol and Tour. que és com si fora un 8 escatxarrat. Però si posen Solano, que és el principal, l'altre ja va... Sí. Parlàvem My d'ego. ego. Solano i Tour, i igual ho posem en YouTube també, així que comencem. Vinga, va. Ja que parlàvem d'ego i parlàvem de xarxes... Estàs ahí, estàs enganxat És ahí. que estic intentant veure com puc A veure- lligar-ho tot. Porta-m'ho bé, vinga, va. Què vols saber? The transition. Transition. Ja que parlàvem d'ego, parlàvem de xarxes, posem una música que pita coses, que això suposa que és tecnologia. Són bits. És que Això són està bits. tot lligat. Parlem de Twitter. I Hòstia, hi ha molt, i atenció, senyores i senyores i senyors oients, no importa que no tingueu Twitter ni que no conegueu la xarxa social, perquè el que anem a fer és té moltes coses bones, internet i les xarxes socials, però nosaltres anem a destrossar què passa en Twitter, Home, què passa en la gent. És una xarxa molt egòlatra. És que jo te dic, la meva impressió en Twitter és immunodepressora.
És a dir, jo quan entre veig que la gent és com allò que va dir Mariano Rajoy dels catalanes, que hacen coses, doncs a Twitter tot Déu fa coses, però... Sí, tio. En general les xarxes, perquè Twitter és com més de parlar i embroncar-se políticament, Sí, dir-se fill de puta i bloquejar-se. Té un... Però si entres en Instagram, i també en Twitter un poc abans, crec jo, ja fa uns anys que en tinc, la gent fa 1000 coses. Tens un Twitter provecte. Tinc el Twitter ja provecte, ja té una certa edat, ja he així el Twitter provecte. La gent fa 1000 coses, però que és impossible. O és impossible o jo sóc un inútil, que també entra al cas. A mi hi ha moltes coses de Twitter que m'al·lucinen, no? Per exemple, l'altre dia un penja una foto d'IKEA. Val? Era un dia festiu, en València, dona igual quan escoltes el programa, si fa un any o dos, era un dia festiu. I n'hi havia cues, encara estem en la pandèmia, i el text que posava... Sí, perquè este so. Això és perquè portem la mascareta. Sí, la mascareta. Un dia ens la traurem. El text era ens mereixem l'extinció. I bueno, jo li poso esta veu perquè jo ja vull dramatitzar-ho. No, i perquè deu ser la veu no cal, tio. Això i el meteorit, no? Però això fa molta gent en Twitter. Que caiga un meteorit perquè fan alguna cosa... Quan va nevar tant i se n'anaven en cotxes tots allà dalt, i en si el mateix. Una cosa... N'hi ha molts que fan, mos mereixem l'extinció. Sí, però a mi hi ha una cosa que em té corprès, que és una cosa que m'agrada, que és, quan neva en este país... Tots van a barraques. Este país no sap nevar. No, este país no sap nevar, perquè... Ploure tampoc. Escolta, nevarà a molts llocs. Vale, sí, Morella, la Font Roja, que era el coll... I envien a reporters. Parlarem de reporters. No, però una cosa, lo de barraques és... ja sé que és el límit, però que barraques guai, bien, i té bons bars, però és la carretera que passa en una meseta... sense res, però la gent va a barraques a veure la neu. És perquè pilla de camí? Com és això? No ho sé, perquè es veu que només neva allí. Però jo, acabant l'argumentació d'abans, per plantejar-li a tota aquesta gent que vol que mos extinguim, o que igual t'alces en el peu malament, no podríem pensar d'una altra manera. És a dir, si a la neu van anar 300 o 400, anem a dir-ho, borinots, perquè van dir, no pugeu perquè n'hi ha col·lapses. Hi havia gent que paga 15 euros per a pujar. O 500, 1.000, 2.000, mira, te'n tire més si vols. No n'hi hauria molts més. Tio, així, en nuestro país valenciano, som 5 milions. Quasi 5 milions, tio. És a dir, la majoria de gent no va anar. No va anar allí. La majoria de gent no va anar a Ikea. Ara, si tu fas la foto, vale, ja està mal. És una reducció... És una reducció... Però per a extingir-nos tant... Ja que seria reductio... Jo tinc coses que fer. Què? Reductio... Una reducció és quan poses foc a tope. Reductio... El Pedro Ximénez... La gent que té coses que fer i vol que ens extinguim en Twitter, tota la vegada no pot ser. I cada cosa que la gent fa, és veritat, que la gent fa que a tu no t'agrada, ens mereixem l'extinció, que caiga el meteorit i que s'obriguen les aigües. Un altre, atendré un altre. Tira-li. També en Twitter. Arriba uno, merci monsieur, je te raconte. Arriba uno i xafà en Twitter. Diu, és quan uno li dona a una anècdota caràcter general, que això és fantàstic i Twitter serveix com a altaveu. Hi havien tancat els bars, val? Si estan oberts, espera que si algú escolta això quan estiguin oberts, millor. Hi havien tancat els bars. I se'n va al carnisser i el carnisser, és el que té amistat en ell, li conta que este matí han anat uns a comprar carn i se n'anaven a esmorzar. Val? Aleshores, ho posa en Twitter com una cosa com a que també ens hem d'extingir. Ens hem d'extingir. Tot el món està comprant carn i tots estan ajuntant-se. Però clar, després està quan un tuit té una piulada, té més o menys èxit, la quantitat de gent que va dir, és que no sé què... La gent amollant la seva merda. Però també t'he dit una cosa, serà poca gent la que ho fa, la resta de la gent fa les coses com cal o no, o les fa discretament, però sí que té poder, perquè hi ha polítics que canvien les seues maneres de fer, etc per allò que diuen a les xarxes socials. Entre elles Twitter, que és com la xarxa social més política, per dir-ho d'alguna manera, no? I aleshores dius, seran 4, però hosti, quin soroll que fan. Avui és època de lapidacions públiques d'una altra manera i les xarxes socials és un lloc on lapiden a la gent
Absolutament. qualsevol relliscada. Clar, és que tu a veure, tots hem tingut 20 anys i això engloba el... 2 vegades. El que vaig a dir ara és de 3 rombos, perquè igual te foten a la presó. 2 vegades, si no res 3. 2 vegades, però el que te dic és que el que vaig a dir igual està penal, perquè ara com claven a la presó a qualsevol que canta alguna cosa, doncs hi ha que estar alerta amb això. Per això ho dic entre cometes, senyors de la policia, en general. Atenció. Però quan tu tens 20 anys, t'has fet totes les ratlles del món, has tastat el que t'han posat a la boca. El que no t'han posat a la boca també ho has tastat. Has follat fora de casa. A casa també. Justament, a veure, jo també. Perquè la intempèrie... Ara fa més bon temps. El canvi climàtic té les seves avantatges, però tampoc és... Però tampoc encara no dona per anar en faldeta curta com els romans. No n'hi ha que abusar. I tot això ara te ho retrauen perquè una vegada vas mirar un cul que no te tocava o no et pertanyia o passava de lluny o jo què sé, dius, un momentet. Un momentet. Tants transparents no podem ser. Que ben portat. Mira, Ximo. Què passa? Estic escoltant-te, saps? No fa falta tampoc tota l'estona, Joan? No m'agrada abusar. Les nostres converses no m'agrada abusar, però me toca un poc la repallofa, això, No, que estic ahí... He escoltat... Què anaves a contar-me? Un 30 i pico % del que has dit. Mínim. Lo de follar fora de casa, que és el que se t'ha quedat. Has dit follar i se m'activa... Exacte. No, per lo que estaves comentant... Vaig veure un article d'un home que ja s'ha mort, Mark Fisher, un sociòleg, molt interessant, una revista, i el titular es diu Sortint del castell del vampir. No vaig així a llegir-li molt més, però diu el Twitter d'esquerres pot ser tot sovint una zona miserable i desesperant. Abans, aquest mateix any, va haver diverses polèmiques a Twitter en les quals determinades figures que s'identifiquen a si mateixes d'esquerres van ser assenyalades i condemnades. És a dir, en el moment en el que ve a desenvolupar este article, que és molt llarg i molt interessant almenys per a mi, Mark Fisher. És la cacera de bruixes que es fa en Twitter, d'eixa esquerra moralista en la qual... Reaccionari, absolutament. Si tu pegues una relliscada, patines en alguna cosa, hi ha coses que... No hi ha redenció en esta terra. Això és calvinisme. Això és com la teua identitat. Dius, no, perdona, jo l'he cagat, perquè l'he cagat en això, però jo no sóc així. I entonces Twitter lo que fa és, sí, tu l'has cagat en algo i tu ja eres així, ja estàs condenat. El pecat, el calvinisme se porta fins a la tomba. A les presons subterrànies, mazmorra. Senyors, que és un país catòlic, això. Vas, te confesses una miqueta i te n'oblides. Ja està. Per a què collons hem de copiar els calvinistes en això? I a més, és que això, Joan, ens porta directes al feixisme. Per què? Perquè tanta transparència, tanta pulcritud, tanta puresa d'ànima, tanta sense màcula, al final el que estàs buscant és un messies. L'autocensura, que és el que estàvem parlant, quan tens por de posar coses. Però hi ha molta gent que no té por en Twitter i per exemple, una altra cosa que em toca a mi la moral. Ves? Això és una afirmació de Joan. Tira-li, pega'm a mi al musclet, així. Tira-li, conta'm. La gent que diu, soc jo l'únic o la única que... No, saps? Per exemple, soc jo la única que no ha vist Juego de Tronos? No, hi ha més gent. No, està ple, però és que n'hi ha 300 comentaris. No, jo tampoc. Jo tampoc. Per això fa tribu. O sigui, jo crec que és de... Vaig a fer al voltant de mi una xicoteta tribu que durarà 5 minuts. Que és de... Soc l'únic al que no li agraden els xipresos al costat de les palmeres? I tu dius, perdó? És imbècil contestar això, però segur que n'hi ha 7 o 8 i dius, mira, ja en som 7 o 8 tan anormals com jo. Ahir una posava una pregunta més o menys igual d'estúpida que eixa i tenia 200 i pico comentaris. Twitter és com el bar, però sense el bo del bar. Perquè tu vas al bar i n'hi ha uno que se la flipa, un altre que diu no sé què, però estàs fent-te copes. Però estàs fent-te copes i hi ha una cosa, al bar hi ha amo. Al bar hi ha amo que si s'acalenta te fot fora i diu, en una miradeta en té prou. Ara vas. És veritat. Vull dir, i a Twitter no hi ha amo. Qui és l'amo de Twitter? Un senyor milionari, ja està. Sí, un senyor milionari. Però a banda d'això... Que és molt filàntrop, igual que tots els que són... És que tu saps quan te brollen els diners per les orelles? I Twitter també, el que... Clar, jo dic, estem parlant de lo negatiu, Si voleu coses positives, busqueu un jo estic en Twitter, busqueu un altre programa. I me recalente. Si voleu, bon rotllo, aneu a fer la mà, que parle, home. Fer la mà, parlem d'enviar a fer la mà. En tots els respectes, Sempre. Nosaltres enviem a fer la mà. Sempre, i presumptament.
Que, per cert, fer-la mà és una expressió que és tan bonica, que té tantes recepcions, que hi estem plantant-se per ahir dalt d'on vius tu. La meva germana que viu en el sud de Tarragona... Ja no arriba? No arriba, però diu que n'hi ha tant de valencià allà donant classes i tal, que està com... La diàspora és el que té. És que fer la mà... És que fer la mà és una resposta total. Però n'hi ha que enviar a fer la mà molt perquè en Twitter està ple de gent que odia coses. Tu pots dir, vaig a donar diners per a, jo què sé, per a curar les malalties... I ja estan uns altres que diuen, però no seria millor... Dels xiquets d'Indonèsia. Clar. No seria millor que en Àfrica que el 3% del 4% de la gent que és... Clar, però deixen donar diners a on jo vull. Estic parlant d'això. Mira, ahir... Que també hi ha una cosa... Escolta, la gent no té pudor, perquè la gent s'exposa en les xarxes socials, absolutament. Sí. I dius, tio, tampoc fa falta que ho expliques tot. Si vols donar diners i ja, no? Però després, quan es mesclen les coses, que això també és molt feixista, tu estàs parlant d'alguna cosa i en seguida diuen, no, d'això no n'hi ha que parlar, n'hi ha coses més importants. Sempre n'hi ha coses més importants, tio. Però és que si no podem parlar mai de res. I Carlos Bardem, l'actor, per cert, Carlos... Hola, què tal? Com estàs? Posa en el teu tuit este programa, si vols. Carlos Bardem posava una imatge de caent el símbol nazi, val? I explotant ahir el... Sí, la imatge eixa. Val? I en seguida, comentaris, clar, ahir van la gent a abocar la seva... Que sí, que no, que mal fet. I no condenes uno tan listo com tu i no condenes el comunisme. Però que estem parlant d'això ara, tio. Estem parlant del nazisme, deixa això, ja anirem a l'altre. Anirem al senyor Stalin i li fotrem a l'aire tota la parada. Diu, és que el PP està robant de no sé què. Saps què passa? Que no... I és del PSOE. Però espera, parlem primer d'això i després acabem de l'altre. Ara mateix argumentar res, argumentar-ho sencer. A la primera se fan equips, se fan parts i s'ha acabat la conversa. És que no n'hi ha. També és veritat que les xarxes conversen... Saps que ha eixit una xarxa nova? Ara no sé com es diu. Una xarxa nova americana que serà el boom ara mateix. La de Trump, la que agarra Trump ara? No. Com es diu això? Una que només és per a converses, en la que no pots penjar imatges i entres en grups de conversa de tot el món, grups de 5.000, 7.000, 10.000, amb moderador, però que poden ser més reduïts, per a que no sé com dos dones i un pato mercat, perdó per l'excepció, però és preciosa. Sí. El moderador es torna boig, si són 5.000 ahir, ara tu... 5.000. Calla vostè, parla vostè, però això per Twitter. Però és per xarxa d'eixa, i és per invitació, que vos en recordeu que Gmail en Google també va començar per invitació. Tu no podies tindre Gmail si no te convidaven. Al principi, i no? a mi me van convidar per a poder tindre Gmail. Després ja se va fer la cosa... O sigui, era dels escollits, però no parlàvem de l'ego. Ara si no tens Gmail el diuen, tio, això de Yahoo. Gmail era per te convidaven. No, tu no podies anar i fer-te Gmail. Tenia que haver algú que haguera dit este senyor és bien. Això ho paga jo. Això ho paga jo. Posa-li un Gmail. Exacte. Doncs ara esta xarxa és també per invitació, acabarà per ser, evidentment, per quan facin duros serà per a tots, però ara de moment és per invitació, i són fòrums per a parlar. És a dir, són àgores gregues en els quals una paraula és més forta que 1.000 imatges. Per a parlar i escoltar. Home, si en són 5.000, a la que 3 o 4 ne parlen a l'hora... Tu saps d'on ve això? Això no sé com s'ho aclareix. De la paraula i la però imatge. Però és interessant, portarem el nom. Tu saps d'on ve això? Una imatge val més que 1.000 paraules? D'algun. Sí, jo crec em va semblar una vegada que un m'ho va contar. Els xinesos i els japonesos, que no s'entenen parlant, però comparteixen escriptura. Ni mirant-se s'entenen. Saps? Comparteixen escriptura. Sí. És a dir, van crear eixe llenguatge de símbols on un símbol representa moltes coses, no? Que és sí, un arbre té una caseta, la tipografia que tenen ells i tal. Tio. Entonces, d'ahí ve una imatge val més que 1.000 paraules. I també és que representen en veritat conceptes. Està molt ben trobat, però no és real. No me fotes ara, tio. Ara jo m'ho havia cregut, anava a contar-ho per ahir pel món. No real. Això sí. Lo que jo crec m'estic perdent, Joan. Jo també. El que vull dir és que jo crec que 1.000 paraules valen més que una imatge. Sí, i una paraula de vegades també. Per això dic que l'origen està ben portat, però jo crec que en realitat la frase... Bueno, està bé per a dir-la. Hòstia, els japonesos, Jo me recordo vaig anar una vegada allà, vaig estar allà, per Japó, en aquestes coses que faig jo, venen coses meues, oli, en este cas, i te'n vaig a contar una que és preciosa. En el
en el llenguatge japonès. Posa música d'oli, Que tots Carlos. imitem música d'oli, és música líquida i que s'apega. Anem a tocar-nos. Vinga, va. Un poc d'oli pel cos. Arriba jo, havia concertat amb la meva traductora, perquè en aquest cas el meu interlocutor no parlava anglès ni parlava una altra cosa, a un lloc on jo havia de parlar amb el meu interlocutor. El meu interlocutor arriba per un corredor que tindria a la meitat de Tòquio i venia per allà en forma de cunya perfectament muntada, en el qual el cap anava al centre i s'obrien als dos costats, com si fos una fletxa. Tot una coreografia. Tota una coreografia de shine, fight, shine, però en japonès. Ja. I aleshores arriben, i aquella m'havia dit, la inclinació, no sé què, no fa falta tocar-se. És com ara, però ja avant la letra. La mascareta la portaria, però en Tòquio no la portaven ja. Exacte. I hi ha diversos tipus de japonès, però està el japonès molt tancat de parpella. És a dir, aquest senyor que dorm en la vida i tu dius, està despert perquè no dorm de peus, com els cavalls, sinó que el tio camina i parla. La qüestió és que fa el seu preceptiu. I la meva traductora me diu bon dia, tal i qual. Jo, bon dia... Arigato. Arigato, tot això, mos assentem perfectament d'una simetria absoluta de... No? Tu no portaves sèquit? Com si... Jo anava soles, per la vida, la meva corbata que m'havia portat roja per al tema japonès, per donar un toc. Ahí, però jo anava ahí, però es van fer soroll de soundtrack de pel·lícula. Parlem d'això, com se fan els sorolls. I aleshores me fa així com... Pots començar, tot simètric, les mans damunt de la taula simètriques, el bolígraf simètric, la llibreta simètrica. Jo comencé... Igual que nosaltres, no? El meu speech de 20 minuts explicant-li les bondats d'allò que jo anava a vendre-li i de volta en qual l'home feia... No. I jo mirava la meva traductora em deia, seguix. I jo, cada vegada... Això és una respiració, no puc traduir-te. Hòstia, però cada vegada estava més... No sé si va bé, això. Clar. I jo dic, tal, perquè això, la botella amunt i avall... Mira vostè, pam, a que sí? Oh, no. I l'home dormint. O sigui, jo no li veia, jo no vaig veure mai els ulls, jo crec que no em tenia. Estava becant. No, era Koji Kabuto sense ulls. I jo mirava la meva... I esta dona me deia, tira-li, xute, i acabe. I acabe i li dic, i això és tot? I l'home fa... Haver-me-ho dit abans. Salsa, i se'n va. I la resta de... Com Marsinger Z. S'allunyen, exacte. Me quedo en ella. Què ha passat? Exactament això. Ei, tan mal ha anat? Diu, com que mal? Ha anat molt bé. Dic, què m'estàs contant? Si l'home no ha obert l'ull i ha fet... com a últimes voluntats. I, hòstia, el japonès diu, no, això, en eixe to, vol dir que moltes gràcies, que no sé què, que no sé quantos. Dic, tot això vol dir, en eixe alè, deixat escapar a la mínima per un mínim foraet que quedava en la porta. Això és així una música que descobrís per ell. Francesa. Sí, de Danse. Ha descobert un... Tenim un oient segur en la Bretanya francesa. Això és un incís. Està obligat a escoltar-lo. És el meu amic Marc. Vaig a fer una... Ara vaig a contar jo una història. Ei, per favor, Joan, conta'm una història. Je vais raconter une histoire. Une histoire. Marc està casat en la filla d'un amic meu i són emigrats, no? I la filla és de segona generació. Bueno, ell és bretó i viu en França. I el tio ha après a parlar valencià, però hauries d'escoltar-lo i de llegir-lo. De puta mare. Ja voldrien molts ninots d'aixòs que diuen que el valenciano no sé què. Bueno... I el tio ha après, escolta a punt, no sé què, llits, té un interès descomunal, no?, per la llengua. Entonces jo sé que quan li passem el podcast, quan ell se l'escoltarà... Se'l descarregue. I em recomana música, esta no. Em recomana música i m'ha recomanat a gent que fa rap, que algun dia el posarem, el tenim per ahir, a Edgar Secloca, i està molt bé. Vale, ja està, l'incís.
No, sí, però m'ho apunte per escoltar-ho. El Secloca el posarem Secloca. i Edgar Secloca. És francès, Aquest home, o no? Sí. És Edgar Secloca. I a més fa cançons, jo entenc el que entenc, val? Però estic en procés, perquè és complicat, però bueno, té alguns vídeos, i fa cançons molt reivindicatives perquè és emigrant, també, és fill d'emigrant, no sé si... Secloca, això no diria sabria que identificar-ho. No sé si és ara, igual m'equivoco, Nigèria, Etiòpia, no ho sé. Bueno, no, però és igual, algun Potser país d'ahí africà baix, i fa moltes cançons i està... I està molt bé, i el sentirem. I ara després, igual si la trobem, inclús la posem. Però anem a les nostres recomanacions. I ja estem ahí. He llegat. És que estic fent el foli. Espera, m'apunta el foli. És que tenim moltes coses, Ximo, no tenim el foli. Tira-li. Vale. Sons estos, Recomane un documental de... La nostra recomanació ja sabem que no es regeixen per... Este és el gran Frankie? Yes. No es regeixen per una anàlisi profund, perquè això ja ho fa molta gent. Nosaltres ens dediquem a una altra cosa, no sé a què. És una cosa de pell. What a love. Este tio, com parlava l'anglès, este tio? Vull dir, com el parlava? Ell parlava anglès. Però jo tenia una professora d'anglès que me deia: si vols aprendre bé l'anglès, escolta Frank Sinatra, perquè les diu totes. És un tio que canta perfectament l'anglès. I una altra cosa, Ximo Solano... Sí, Joan Tur, digues, Solano i tu. Vostè, és que quan la posa sèrie t'ha de dir con nom i tot. Sí. Ximo Solano Domingo. Solano Domingo. Jo soc Domingo. Este home, la cadència musical, és capaç de fer una frase musical sense respirar i mantindre la cohesió de la veu d'una manera que això no està a l'abast. L'home tenia un instrument avellutat, preciós i perfecte. Com enllaça i... Sí. Bueno, per què recomanava jo a Frank Sinatra? Tenia un documental, en una plataforma en Netflix, que n'hi ha diversos documentals d'ell, però això està partit en dos, perquè era un vividor. Ja està. Què m'estàs contant? Jo pensava que era una monja de la caritat. Perquè era un vividor. M'estàs parlant del Rat Pack? O m'estàs parlant... Ella soles ja devia portar bé. Ella soles i del Rat Pack però també. va trobar amics. Rat Pack, Dean Martin, Sammy Davis Jr. Hòstia, es nota que t'has après els noms ahir, Home, no, perquè és que estos se me van quedar... Quan jo vaig veure el documental sobre la història del Rat Pack una vegada, vaig dir, jo de majors vull ser com ells. És que no coneguen el Rat Pack... Conservats en alcohol. Val la pena que es coneguen Sí. per dir el que és, almenys el que ens ha transmès, com és disfrutar... De la vida. Que cabrons, tio. Sí. Dean Martin, que com a actor bé, però... Tenia el seu punt punt Però jo crec que treballava perquè els altres també treballaven i ell no sabia què fer a les 9 del matí. Quan tornaven de farra, deies, Frank Sinatra ha anat a gravar un disc i Sammy Davis Jr. Sí. un altre, i jo què faig? Vaig fer pel·lícules, no? Després estaven en Las Vegas fent un espectacle, que això ho conta Estaven a Las Vegas, no? És que acaben de treballar Clar, i a les 5 de l'esprassa... Com podien... Estaven contínuament mamats, i el que no és mamats... Sí, conservats en alcohol. Sí, i mira Frank va durar estes 80 i pico cantant. Sí, Frank es va arruïnar no sé quantes vegades. Va fer fallida no sé quantes vegades. És un mite nostre, Frank Sinatra. Es va enfonsar Hòstia. i torna i entra al món de l'actuació, guanya un Òscar. Deixa gent que està tocada Sí. i que té... a banda de la veu que tenia... Se'n ve a Espanya a buscar a Ava Gardner a veure si... Mira, parlant de vividors i vividores, Ava Gardner, n'hi ha una anècdota entre Ava Gardner i Frank, perquè, vull dir... Però quan va vindre així a buscar-la, va dir, aquí t'estàs tirant. Ja li podem Ava?" dir Frank, no? Frank, sí, és de la família, és del grup. Frank i Ava anaven i tornaven. Sí. Com si fos un rodalies, saps? Anaven i tornaven en la mateixa freqüència i en la mateixa inconsistència que separen els trens i no van. I en una d'aixes que havien trencat, la llegenda diu que estaven en Madrid. Val? Sí. També la llegenda diu que Frank, pues, l'home anava ben armat, tenia bon... Això. Té un Colt del 48. Però bueno, això és un tema que no ve ara al cas. També, pues, també seria un bon amant. I Ava, pues, l'animal més bello del món, la van qualificar. Què hem de dir d'ella? Que també era una dona que em passava, pues no hi havia ningú que no poguera... Total, que es barallen, i Frank estava en l'hotel, seria un hotel tipus... El Península de l'època? El Península de l'època, un hotel on està Ximo. Un hotelet d'aixòs de Madrid, 7 o de 8.000 l'època. estrelles, en aquella època les estrelles que n'hi haurien 2 o 3 hotels així, estava el Ritz, el Palace... Igual no estaven ni en estrelles. I estava tocant el piano. Bueno, això és una fusta, però... Estava tocant el piano, Ximo, dic jo. Estava Frank tocant el piano
m'imagino jo, la sala buida, perquè Frank diu, vull estar a soles tocant el piano, Pam! de cua, i li diu al cambrer, porta'm el telèfon. Entonces el cambrer trau el telèfon Una cosa, que lloga d'una pel·lícula americana exacte, que aquest telèfon no existia. És a dir, és el que parlàvem en un Madrid dia. li el porten des de Los Ángeles, els cables. És un telèfon d'aixòs en 72 metres de cable. I li fa... Ahí el té, I li posa el telèfon ahí damunt del piano. en algun tros que era del piano. I ell composant Night and Day. Entonces, no? i Frank està tocant. Ja agarra el telèfon, marca el telèfon De- d'Ava, el mòbil. que també tenia un telèfon en un cable li toca el mòbil. de 75 Bueno, la metres. qüestió és que sabrien estar Ava, estaria per Madrid. Igual Chicote, estava en el hotel. el telèfon de Chicote, el 3. I comença, clar, que siga, pam, li marca i com es diu, la que està La senyora telefonista posa li marca i comença, això, per exemple. i li canta això, Ava. I al cap de X, Minuts, el que era de creuar la Gran Via, correcte, o està en l'habitació de Nasta, i Java obri la porta en un abric de pell. no, és que m'està caient la llagrimeta. És que, a veure, per romàntic, pel polvasso del segle, per preparació, per glamour, Ja. per el glamour, És que, El glamour és tot. clar, jo imagine... El glamour, No, després diuen... Roger Badin i Brigitte Bardot, no? Brigitte, bebé, La Cote, bebé. bebé. I el glamour, això, no? Que d'estes anècdotes d'esta gent de vine al barco, on estàs? En les Seychelles, ara vaig. I, xico, i com ho fas? Vull dir, no és fàcil, hi ha tota una logística. Clar. No, hi ha tot un abric de pell, hi ha tot un me quito las bragas o me las dejo puestas, no? Han estat, Per part de mira, Wagner. estic fent-me un pot de cervesa... No, però... Steinberg, està guai, però no el escolta mateix que una això. copa de xampanya. De cava, jo vaig a fer-me El cava. Col 48 està preparat i a sota menú i te toca ahir Clar. el piano i ella pues, desvanida. Sí. En aquest cas sí que és desvanida. Se deixa a Mario Cabré i a tots els que tindria a la taula. No sé qui estaria més desvanida, si ell o ell. Home, Suposa que estarien Ell ho va igual, preparar paritat. bé, ell ho va preparar bé. No, les coses s'ho va com treballar. I Ava fa el que vol. Ava és Ava. Ava és el que va dir Onassis. El dinero es va inventar per a gastar-ho en aquestes dones. Això és que és molt masclista ara i molt bèstia i tal i qual, però l'home alguna part de raó tindria que era Onassis, no? I tenia molts diners. Perdoneu-me, si algú s'ha sentit... Tenia molts diners. Home, la teva és una pel·lícula de Clark Gable, una pel·lícula de Clark Gable, no sé si me'n recordaré del nom, crec que no, però ho dic per lo que diem ara del rol de l'home i la dona, no sé, seria la pel·lícula dels 40, i, bueno, el típic, ella va casar-se en un, però això és un mala raça, i esclava i per mig, però la manera en què la trata, tio, saps? És a dir, li crida, però tot això suposa que és el galant, saps? Li crida, li fa que calle... Per demostrar que la vol molt, o què? Però això era molt ben vist. És que ho veus ara... Això canvia, sí. Bueno, ho veus ara, no. Ara no es pot veure res. No. És a dir, hem arribat a un temps reaccionari en el qual pensar ja comença a estar prohibit i és preocupant. I jo no estic parlant de dretes o d'esquerres ni de dalt ni de baix. Estic parlant de que la societat s'està fent reaccionar ja per a tot. No ens suportem els uns als altres. No permetem que ningú faci res, Joan. Això és el que estàvem comentant de l'autocensura, la por a... L'autocensura podríem dir que és una de les pitjors coses que pot passar-nos perquè és quan uno deixa d'expressar-se, d'escriure, de crear de manera natural per a pensar el que ha de fer. Que això també ve de veure que en les xarxes tothom fa tantes coses que tu al final dius, mira, ja està tot fet, ja no puc arribar, ja no podré fer res, ni m'expresse. Adeu, tanque la parada. Hem passat del polvo del segle de Ava Frank Gardner Sinatra i a deprimir-nos per Twitter. Hasta la Déu i tot. No, Alguna cosa no estem fent bé. acabem amunt en Frank i Ava. And now Ostres, és que el sents... I got a És una feel. veu que t'arriba perfecta i tranquil·la. Jo no el deixaria mai d'escoltar. No es poden, n'hi ha coses que no es poden imitar, No es poden imitar. com n'hi ha coses que no podem deixar de fer, com és enviar a fer la mà a la gent. I want a last show. I wanna let it out. Doncs mira, A fer la mà a la gent no, No, a fer la mà les actituds. si me deixes, avui envia jo a fer-la amb algú, perquè per venir favor, cap Ximo. així, escolta, ja sé que és una obvietat i que caiga el meteorito i tot el tema, però
els intermitents dels cotxes és que no aprofiten per a res, que els lleven, que els traguen, no fan falta, perquè la gent no els utilitza per a res. La gent va a soles pel món. La gent... Costa tant posar un intermitent. Costa molt. Costa molt. Val que jo senyalitze quan me furga el nas. D'acord, soc un obsès dels intermitents, dels warnings. Però, ostres, tu... Flickering. És que no hi ha manera. Ningú utilitza... Aneu a fer la mà. Jo és que també, és com Frank Sinatra, jo l'escolte, Lady Gaga, ho he de reconèixer, mira que no és del meu tema, No, jo soc més de clàssica, però ella és cantant clàssica, compte, Lady Gaga cantava òpera. Me li diga per fer el que vulgui. Lady Gaga pot fer el que vulgui. Jo també, és un tipus de música, però que hi ha gent que també tenen a veure que Lady Gaga hem votat... No, bueno, ens hem quedat... De Maradona a Lady Gaga, Déu-n'hi-do. Ens hem quedat en el continent americà. Estàvem en Argentina i d'ahir hem passat a Amèrica. Ells diuen Amèrica, no sé per què. Perquè ells són els amos. L'amo parla com vol. I en Amèrica passen coses. Passen coses. Rajoy signaria el que acaba de dir ara. M. Rajoy ho signaria. M. Rajoy diria, en los americanos hacen cosas continuamente. I trobo notícies, estas de fa temps, però volia comentar-te-la, Ximo, perquè... Són una gent curiosa. Darlene Neue... No tinc el gust. Ara te'l presente. Repartidor de pizzas de 89 anys, és a dir, té una edat provecta. Això sí que és provect, però repartidor... Molt provecta. Repartidor davant de la pizzeria, serà? Dona compte que este home va voler presentar-se a les eleccions i dir, mira que així acceptem a gent major, però tu ja estàs massa passat. O sigui que és com papa ja no pot ser. Pues repartidor de pizzas, l'home, rep una propina sorpresa de $12,000 de la seva família de TikTok. Aleshores, este titular... Este titular és per analitzar. Vaig a dir de merda. És a dir... Primera, això d'on ho has tret? Que dona igual, no ho digues, no li fem publicitat. Dona igual. Reserva-te-ho per a tu. I és de fa... No fa tant de temps, però... De fa un temps, val? Daryl Newey, fa un temps respecte al temps que nosaltres vivim en este podcast. Hosti, t'has posat de Jung o de Freud. Escolta, però la família de TikTok, què significa? Jo què sé. De la seva... Posa't de su família de TikTok. Suposa que... En castellà... Mira, podia llegir-me la notícia, però no vaig a fer-ho, val? No cal. Aleshores m'ho invente, perquè no haurà segur molt diferent. Però lo de repartidor als 89 anys... El tio se'n va repartir, val? Entonces arriba així, i clar, les bones persones que som nosaltres... A la velocitat que Biden pujava les escales després de la presa de possessió... Clar, tu imagina't l'home en la bicicleta o en la motet... No puc creure. Això almenys... Ja el treballaria, perquè crec que era un lloc calorós. Si arriba a ser en Washington, imagina't-lo ahí baix, però arriba a la casa l'home de 89 anys... Com Bernie Sanders amb les manoples i la caixa de pizzas. I el porta la pizza a nosaltres, els senyors feudals que tenien la capacitat de demanar un bocata al bar de baix i que te'l pugen. Sí, però això als pobles encara passa. El sents el propietari del món i dius que em portin el menjar a casa. I arriba el huelet de 89. Entonces, clar, algú li entra la pena esta i diu... Home, una pena grossa. Anem a replegar diners i... Perquè l'home no hagi de treballar més. I fent caritat. No, $12,000 allí als Estats Units no tenim per començar. Depèn del poble. No tenim per començar. Això home tindrà malalties. 89 anys, o igual també saca un peix. Però la qüestió és... La societat, eixa és la que nosaltres volem. És a dir, un home de 89 anys que rep caritat. El missatge ho venen com a gran notícia. Però el missatge és contradictori. La merda és que també tinga que treballar. Perquè el missatge és de, veieu que guai és la gent que li ha donat $12,000 o euros, igual. A l'home este, no, la notícia és que l'home està treballant als 89 anys, que en Estats Units sí que ho veus. No, però així t'ho venen com a la gran cosa de... Veus, mos podem salvar perquè entre tots ens ajudem. No, tio, a la caritat no es portarà a ningú lloc. Dic, el problema és que este home està treballant de 89 anys, repartint pizzas. Però als Estats Units, repartint pizzas, obrint portes d'hotels, gent dels poor beavers americans, aquests 40 milions de persones que no són res, no estan en cap lloc, ni tenen dret a res, però que respiren i mengen tots els dies, està ple els hotels americans d'eixa gent. I gent que porta... Que tu el veus i dius, no, ja obriré jo. Diu, no, senyor. Perquè molts són llatins, no? I dius, claro, m'estàs llevant la faena. Dic, però és que vostè, que és com mon pare, no m'ha de portar vostè res a mi, ni obrir-me la porta. O sigui, fa com malestar. Clar, però és que... Per què me portes això? De mal rotllo, Joan? També n'hi ha... És com un mal rotllisme. Pues mira, te'n porto una de bon rotllo. També notícia de fa un temps.
ja recordem tots la nominació del nostre president, estem en Amèrica, Biden. president, però no ens quedem en Biden, ens quedem en Bernie. I Bernie... Que es va quedar allí. Ja sabem que l'home es va posar allí... En la manopleta que li havia fet la tia. Tio. Però una cosa, i van arreplegar tots... I ell, $2 milions. una cosa, tu vas un detall dels americans. Tots ells fan les cerimònies per a ser retransmeses per la tele. Per tant, tenen molt estudiat què entra en cada plànol. És a dir, tu l'embastida no la veus perquè no és per la tele. És el mateix que la cerimònia dels Oscars. La penya fliparia molt si vegés com està feta la carcassa, l'embastida, que aguanta tot allò. És pur ferro i plàstic. Vull dir, no hi ha res de glamour. El glamour està... Ni això. El glamour està en el plànol. I Bernie, quan se queda sol, se veu la cadireta, que és com aquestes nostres, plegableta de... Una que era de plàstic. Sí, i allí l'home que dius, el cul este de Sky, no? Que les han tret, que les tenen allí, que ja hauria que canviar-les, menys el tron on estava el president, els altres anaven, els culs provectes, anaven en cadireta de plàstic plegable. Què poc va dir este home? És a dir, una imatge on porta una jaqueta de fa 30 anys, uns guants de llana... Ara, això no va patir fred, Jo estic fora del sistema. Sí, Biden és el mal menor. Però bueno, arrepleguen 2 milions, tio, per la comercialització de fotos, de samarretes, inclús van fer perquè això solament saben uns fer ninotets negoci. de llana, i l'home ho ha donat, perquè això home Però jo te diré una cosa. a actes benèfics. Els americans saben fer això i els valencians venim d'això. Som un poble de comerç i això ho estem oblidant. Fenicis. Som el que siga negociar Sí. la taronja en Rússia, el no sé què, no sé quantos. I si oblidem això, desapareixem. La taronja, l'altre dia, És així. quin producte pensava... El caqui. No, la taronja és La l'únic negra. producte del món, però l'altre dia vaig veure alguna que dic, mira que malament estem. L'únic producte del món que es ven sense preu. Què vols dir? Ara, això és increïble. Si tu pots anar a un camp de taronges, eres el corredor, Sí. i dius, a veure... Me les quede? Sí, així n'hi ha 150 robes. I ho tira ull, ¿vale? Sí. I te les pagaré a tant, damunt. No? Tu poses el preu, tu. Entonces, l'home del camp, en mi fundi, normalment accepta, això sí, ja te les pagaré. Això és com l'acudit aquell. Sí. Quan em pagaràs? Quan cobres les taronges. Entonces, no el paguen al moment, el paguen al preu que ells volen, i sobre una estimació que fa una persona a ull d'un terreny que, home, que aquesta persona que fa l'estimació d'ull per algo guanya molts diners, no perquè tire per damunt. No. Per això es diu que és l'únic producte que es ven sense preu. Funciona contra les lleis del mercat. És gran el món de la taronja. El món de la taronja donava molt. I l'altre dia pensava en no sé quina cosa que funcionava igual. I ens hem anat de Bernie Sanders a la taronja, però perquè són uns negociants tots. Un túnel carpiano ens ha portat fins ahir. I no em parlar de Kamala, que ja algun dia parlarem. Home, Kamala... Perquè Kamala... Jo només vull dir, una de les coses de l'anàlisi que ens portarà aquesta cerimònia, ens portarà 4 anys. Sí, tenim temps. Només vull dir com va començar. Qui era la presentadora? Hi ha que ser molt fill de puta per a posar a la Klobuchar, o com li diguen de cognom, i cognom impossible. Quan eixa senyora va dir 14 vegades en els seus discursos estic molt feliç de fer això, quan tots saben que la senyora estava podrida per dins perquè ella volia ser la vicepresidenta. Però això és política. I com no complia en la seva quota de negritud, xinor, etc, que necessitava per a ser tal, no va ser la vicepresidenta. I això ho sap Klobuchar i ho sap Kamala. Però això és... Kamala! Això és la política. És que quan escolta l'himne saps què passa? Sí, encara que el meu preferit no és este. No són molt d'himnes. Jo soc d'himne rus. El rus ja entrarem en ell. Ja entrarem en ell. No sé qui és la... Però arribats a aquest punt, no hem parlat molt d'un tema capital, Ximo. Capital Washington DC. Ximo Solano. Digues, Domingo. Home! Tom Jones, sex bomb. Què vols, que parlem de sexe? En aquest cas vaig a parlar... Què vols, que practiquem sexe? No, Ximo, com a expert... En què? Com té, que això la gent... Expert. Com a expert. Expert. Sabeu que en aquest programa tenim experts? Núria expert. Tenim experts. Aleshores, Ximo... Digues. Ja has entès alguna cosa
després d'arribar a la teua edat provecta, La meva edat provecta... has entès alguna cosa del sexe? No encara, però estic estudiant-lo. Estudiant, tampoc molt, Vull dir, m'estic deixant algunes classes perquè no me dona, estic fent altres coses. Fas lo que pots. No, però jo, sí, Mai és millor veritat. Mira, parlant, ja sé que la cerimònia dels americans dona per a molt. Clar, allí apareixen dos tipus de dona totalment diferents, no? Vaig parlar de sensualitat en lloc de sexe, no? Millor. Perquè ja... tal. Lo que no es I mostra sempre és més. J-Lo, i jo vaig tenir una discussió, J-Lo i Lady Gaga. Jo vaig tenir una discussió. J-Lo, Jennifer López. Jennifer López. Una conversa amb una dona en la que en un moment donat me va dir ai, no sé què, no sé quantos, ja t'agradaria a tu el cul de J-Lo. No? I vaig dir, no. I vaig dir, vinga, va. Que tots els tios diuen, xeré un momentet ahí, quieta ahí. Para. A mi, Jennifer López, no me mou un pèl. Això és impossible, és la dona... Et deixa fred, com un caral. No és que em deixi fred, és que la deixi passar. A mi saps qui em posa? Lady Gaga, que és lletja, no és tan guapa, no sé què... Si me canta d'eixa manera, té el seu punt, me posa reventó. I tu li poses el piano, Li poses el piano, I fem el número de Frank Sinatra ja vagant. A mi saps qui em posa? Qui em posa? Va, a mi em posa Bernie Sanders. Bernie Sanders en les manopletes. Què te farien les manopletes, Bernie Sanders? A mi, fregant-me l'esqueneta en les manoples. En més d'eixe, jo li diria, Bernie, tinc així les d'Espart, que m'abuelo tenia les manoples d'Espart. No, m'abuelo no l'ha conegut, però... El nanas, vols dir el nanas eixe de netejar els paellons? I a mi Bernie Sanders... Te deixaria la pell com en un hammam marroquí, no? Ja aprofundirem en el tema del sexe. Home, perdona. Aprofundir... Ja m'aprofundir bé. Aprofundir és la paraula adequada. Jo soc més de Lady Gaga que de Jennifer. Jo soc més de Bernie que de Lady. Però Lady no... No li dius que no, És que això n'has trencat, això està bé, això dona. Per acomiadar, Ximo... Però una cosa, ja estem així? Això se'n va com una carabassera. Per acomiadar... Se'n va com una... Aquesta expressió és molt bonica, sí. Se'n va com una carabassera. Perquè és veritat, tu la deixes. Se'n va, però... Això també és per... Se'n va al programa, uno que se'n va del cap... A vosaltres també vos passa que no recordeu dels noms i no sé què. Així que la gent ens dona un poc de vidilla, ens dona un poc de... Però el meu és molt greu, La meva dona se'n riu molt quan veiem vindre algú pel carrer i diu, que no saps qui és? Diu, no, dis-meu, no. No t'ho puc dir, és que no t'ho puc dir. Per favor, que mos saludarà i preguntarà, i què he de preguntar? T'he dit que no, tampoc t'ho dic. Això, ara que no mos escolta ningú, això em passava a mi al principi, en la meva dona. Té la família extensa, jo la tinc extensa però no mos fem, doncs ella la té extensa però és fan, i això està molt bé, molt bona gent, molt bona gent tots, segur, si ho escolteu, tots molt bona. La millor família política que te podia tocar. La millor que podia tocar-me, en diferència, però al principi tenia algun problemeta jo en els noms, perquè tinc problemeta, entonces quan anem a alguna reunió social, jo li deia, m'entens? Perquè posar-te poc al dia, i per darrere, però ahí ve el miedo escénico, saps? Me recordaré. No, sí, no, se passa mal. Que a mi m'ha passat, això sí que és mal, en gent que coneixes podien dir suficient per a no oblidar el seu nom. Al final també utilitzes... Un lapsus i no saber el nom, tio. Buah. Però la fórmula aquella de «Ei, Mari Carmen!» O jo tenia un amic que deia Aurelio a tots. Ja, Aurelio... però això és el que és tocar els collons. Ja, no, i això és que de vegades Aurelio, depèn de en qui i en com, no pega. I Mari Carmen tampoc. Mari Carmen és dir, per què no el claves del Mari Carmen? Exacte, com que Mari Carmen, si he vingut així en missió oficial de Rússia per veure si soluciona... No, a vegades val la pena quan o veus algú que fa que no veus i el pregunta per moltes coses. I tu, no sé què, bueno... I el xiquet va créixer, al final ho va acabar allò. I encara estàs a la universitat i encara... I tu estàs ahí i dius, sí, mos coneixem. I el diu el nom diverses vegades. I dius, no podria ser que ara... el nostre senyor, sí. Diu, ara voldria jo ser creient i que el nostre senyor el diguera, li diuen Pep. Sí, Pep. I li diria Pep 5 o 6 vegades seguides. Per gravar-lo. Per compensar i veure això, que l'empatia que està mostrant cara a tu, i tu no pots tornar-li-la. No pots, hòstia. I se'n recorden de detalls. I dius, no sé el nom, tio. Que dius, al final ho vareu pintar, el porxo el vareu tio. Pintar de taronja o de verd? Perquè esteu dient, no he tingut mai un porxo, que jo recorde. Ni mai, o sigui, el taronja i el verd els odie. Com pot ser que aquest home m'haurà confós a mi? Abans d'anar-me'n, Ximó, en aquesta reflexió final que hem fet, recordem que tenim xarxes, Twitter, Instagram, Facebook,
Solano i Tour amb la I... Amb la I, and, el símbol anglès. L'anglesa, and, Solano, Que la gent pot proposar temes, coses... No ens insulteu molt, tampoc. Vull No, dir, perquè encara estem un poquet... Estem tendres. Estem tendres, estem en Estem la molla exacte. i som molt sensibles, això sobretot. Sí, per favor, vull dir que els insults també una mica en Mesurats. temps, mesurets. Bueno, o que parlen mal, que parlen d'un encara que siga malament. Vinga, va. La setmana que ve ja si això continuem. I tant.